sé si a la taula hi ha algun comentari respecte a lo que s'ha dit fins ara. A mi m'agradaria dir que a mi en principi, vull dir, no tinc res contra els esports de lluita. Vull dir, la boxa m'agrada i me gusta verlo, el boxeo, el Muay Thai, totes aquestes coses. Jo lo que digo que no me parece lo más adecuado para darlo en un centro penitenciario, pero ojo, también matizo mis palabras, lo más adecuado para ponerlo al alcance de todo el mundo. Yo no digo que en programas tipo DAE, formando parte de un programa de bajo un control, como dices, un control molt estricte, per altra banda es dona una contradicció, que les persones que més ho necessitarien, que més necessitarien veure's una miqueta ficats en tot aquest món de disciplina, una miqueta d'honor, de lleialtat, d'obediència, són les persones que estan en els mòduls més conflictius. I llavors també són les persones més perilloses on els podem donar aquesta activitat per poder treure els beneficis. Per dir-ho d'una manera, els que més ho necessiten és on hi ha més perill. Perquè això no cal que ho digui, però només si fins ara no ha passat, i ojalà que no passi, ojalà vulgui Déu que no passi, però només faltaria que un dia hi hagi un incident i surtin perjudicats altres interns o funcionaris i que surti el tema que sigui una persona que està implicada amb la boxa o amb el Muay Thai o amb el que sigui, que ja està armada. Això ja, vull dir, hi ha uns sindicats, fulles sindicals, protestes, vull dir, això és així i això no ho podem obviar. Llavors ja dic, jo dic d'entrada no, obert a tothom. Ara, estudiant-ho, filtrant-ho i fent una tria molt acurada i sempre sopesant els pros i els contres. Per això deia abans que hi ha altres esports que també donen unes altres virtuts. Clar que no és el mateix, no és el mateix jugar a futbol que sortir, fer-te la preparació física que fa un boxejador, sortir i trencar-te la cara amb un altre company, perquè són coses que no tenen res a veure. I trencar-te la cara ho dic en sentit positiu, no en el sentit pejoratiu, sinó en el sentit que sabes que lo das todo contra una persona que també lo va dar todo i gana en principi el mejor. Eso pues también te llena, te va a llenar de una manera que a lo mejor un partido de fútbol no te puede llenar. Eso yo lo veo y lo entiendo perfectamente. Pero claro, yo lo que digo es que hay que sopesar los pros y los contras y valorarlo. Y a partir de ahí, pues tomar una decisión, pero siempre sopesando las dos cosas. Vale. Bueno, yo respeto su opinión, pero yo he estado alrededor de casi 4 o 5 años responsable de la actividad de boxeo. Nosotros, la dirección del centro, los internos que no tienen parte, los que lo llevan bien, los que tienen destino, tienen más opción de entrar en la actividad. Aunque hemos tenido muchísima más gente conflictiva de módulo 1, módulo 2, largas condenas, haciendo boxeo y se han rehabilitado. O sea, entonces ahí le aclaro la duda que pueda tener usted. Hemos tenido como unos 10-12 de módulos peligrosos y de módulos 3-4 donde son gente que entran por primera vez, y las estadísticas están ahí. O sea, no ha habido ningún problema. Los chavales, en vez de coger irse a un patio y no sé, la droga está ahí, pues los chavales iban al boxeo, estaban centrados. O sea, yo me ponía y le decía, mira, tienes que calentar, tienes que correr. O sea, me hacían caso y al final, o sea, un cambio bien mal. Yo mismo, yo he estado 8 o 9 años en prisión. Delito del año lo hice con 19 años. Dentro de prisión, al principio no tenía constancia. Decía, ostras, me han metido una condena, tal, cual. Pero dentro, gracias al boxeo, o sea, yo me di cuenta que había hecho un delito y había hecho daño a gente, ¿no? Entonces yo, con el boxeo, con los cursos específicos, o sea, yo me he dado cuenta de lo que es empatizar con la gente. Y me he dado cuenta, porque dentro conocí a mi pareja, mi actual pareja, nos conocimos en el 2009 y ella ha estado ahí hasta el 2015. Yo aproximadamente llevo un año en tercer grado. Estoy fijo, me trajo la federación, entreno, intento ayudar, porque el boxeo, yo empecé con 14 años. Tuve la suerte de ir a los campeonatos de España, me cogí el equipo nacional y estuve con Rafael Lozano Muñoz, ha sido 2 veces olímpico en una olimpiada. Faustino Reyes López, medalla de plata en la Olimpiada. Rafael Lozano ahora es seleccionador olímpico. O sea, yo he estado con gente de nivel. Me he quedado en el camino por cosas de joven. Pero el tema de presión, o sea, yo mismo he hecho delitos débil. O sea, yo he hecho 3 delitos débil por haber. Y lo he superado todo. Y hacía mi actividad de boxeo, canalizaba lo que es estar en prisión, que a nadie le gusta estar dentro y
estar sin libertad, pero bueno, aún así asumí lo que yo he hecho. Y hasta el día de mi condena tengo que pagar mi condena. Y lo asumo y lo acepto. Pero también, no pero, sino, aunque a mí el boxeo me ha ayudado mucho, a mí y a muchos chavales. A mí me venían amigos conocidos y me decían, hostia, gracias, Carlos. Pues gracias a ti, yo no estoy en un patio drogándome. Hay gente pues que quiere hacer lo que quiere, que es como, yo miraba por mi familia. Mi padre, mi madre. Mi padre hace 4 meses ha fallecido. Mi padre ha estado muchísimos años yéndome a ver. La vida es así, con 64 años. Pero a mí el boxeo y el transmitirle a la gente es algo que es muy gratificante. O sea, sí, es difícil. Esta es una cárcel, muchos funcionarios, me acuerdo al equipo de tratamiento de Cuatro Caminos, decía, hostia, estás loco, este Barrera este es muy... Pues yo he tenido mi época, pues que no lo he llevado mal, pero yo, bueno, he podido recapacitar, pensar las cosas, y el boxeo a mí y a mucha gente nos ha ido muy bien. Y le digo que he hecho 3 Davis, o sea, 9 meses y he estado ahí y pienso que es positivo. Entramos ya en tema de kickboxing, llaves de jiu-jitsu. Yo, a mí es el boxeo. Es una técnica, es una disciplina, boxeo olímpico, profesional es diferente. Y el boxeo amateur, no sé, a mí me ha ayudado mucho. Tengo errores como todo el mundo, pero bueno, me llena. Ayudar a la gente y yo creo que es muy positivo. Claro, usted si tiene su opinión, yo puedo tener la mía, pero... Tú ya boxeabas antes, ¿no? Sí, ya desde los 14 años. Me ha parecido entender eso. Sí. Bueno, yo vengo a intervenir ahora porque realmente la gente, la cara se le queda un poco sorprendida. Aquí hay 2 posturas y estamos luchando, digamos, los profesionales de lo nuestro, el maestro de artes marciales tradicionales, como es el judo, un deporte de contacto como es el boxeo. Yo hago Muay Thai, pero no voy a defender el Muay Thai, voy a defenderlo todo en global. Lo que él está diciendo, personalmente, para mí es una falta de respeto hasta este señor, porque es decir, venga, que 2 tíos se pongan a romperse la cara, no se van a poner a romper la cara. Él debería ser un poquito más medido en sus palabras. Realmente es un artista marcial, es un maestro, debería defender el boxeo, ¿sabes? También, porque realmente el boxeo tiene una disciplina que los chicos salen a correr, saltan a la comba, hacen ejercicio físico, sus técnicas de esquiva. Y realmente un buen maestro de boxeo te comenta, contra menos golpes recibas, mucho mejor. O sea, realmente no está defendiendo eso. En el judo tienes también pues, su tradición de su kimono, el senpai se pone a la derecha, el no sé quién, el saludo, el host, tal. O sea, estamos hablando de lo mismo. Gente que desconoce las artes marciales, el deporte de contacto, está diciendo, guau, pues si entre ellos mismos ya se pelean, pues imagínate cuando tengamos que enseñar a alguien. Vamos a centrarnos en el tema de la prisión. Tema de la prisión. ¿Qué queremos? Que los chicos que han cometido un error, aquí como este señor está diciendo, señor Carlos, con 19 años, ¿se rehabiliten o que los dejemos ya perdidos para siempre? Vamos a ver. A un chico de estos con 19 años que viene de un barrio que lo más seguro no sea un barrio de Pedralbes, por ejemplo, le vamos a meter a hacer pádel con unos calzones rosas y una cinta en el pelo. O le gusta el boxeo. Oye, pues a lo mejor si le gusta el boxeo, ese chico no se pierde en el patio, como dice, que están las drogas en el patio. Segundo punto. Dice, no, es que el día que se lió una, la culpa va a ser para el boxeo. Vale, entonces cada vez que un funcionario introduzca droga dentro del de esto, todos los funcionarios son iguales. Todo el mundo sabemos cómo van las prisiones. Sabemos cómo va el tema y sabemos cómo entran las drogas y cómo no entran. Y hay droga en la cárcel porque vale, es increíble. Ahí me han llegado amigos a llamar llorando que lo querían matar en la cárcel porque debían no sé cuánto dinero estando presos. ¿Cómo vas a deber dinero en la cárcel estando preso? Pues lo deben. Vamos, si nos ponemos a atacar, es que todo el mundo hace mal la función. Realmente hace la función mal todo el mundo. Vamos a intentar hacer las cosas bien y yo pienso que estamos centrando en la de esto. ¿El deporte de lucha sí o no? Yo creo que sí. Realmente yo creo incluso que los políticos no apoyan estos deportes porque realmente preparan a la gente clara, tienen mentalidad fría. Realmente son gente que está clara, que no se meten las drogas, que saben lo que dicen, ¿vale? Y pueden ser un problema para ellos, porque como ellos no dicen las cosas claras y van por detrás. Vamos a centrarnos en esto. Yo opino que sí, y hay que elegir a quién por el hecho de que una persona que ya no está encauzada en cambiar, pues no te va a cambiar. Pero una persona que quiere cambiar, a lo mejor no encuentra su qué dentro de la prisión. Y da igual que sea boxeo, que sea judo, que sea kickboxing, que sea kung fu. ¿Vale? O sea, yo pienso que deberíamos no centrarnos en un solo deporte, sino en sí en los deportes de lucha.
y no atacarnos uno a otro. Gracias. Perdona una cosa, que si has entendido que yo le faltaba el respeto al boxeo, o me he expresado yo mal o me has entendido tú mal. Yo lo decía en el sentido figurado del esfuerzo que te supone, y he hablado de la preparación física que tiene un boxeador, pero en ningún momento he querido faltar el respeto al boxeo en general y a los boxeadores, y creo que él lo ha entendido así. No, ya te digo que las dos intervenciones, viste eso, pegarse, romperse la cara, no se rompe la cara. Pero romperse la cara te estaba diciendo en el sentido, metafórico de que, aunque puede ser literal, es el del esfuerzo que te supone. Bueno, el esfuerzo y el trabajo. Pues disculpe, entonces lo entendí yo mal. Muy bien. Como soy boxeador, ¿no? No, quizás. No, pero ya te digo que a mí el boxeo me gusta. Sí, la palabra a mí, compañero. Sí, yo volví a quería reforzar un poco la idea de Carlos desde un punto de vista más técnico y un poco en el convencimiento de lo que él ha dicho que pasa, ¿no? Que en los módulos quizá con más presencia conflictiva, el deporte en general tiene más tirón que los módulos quizá más tranquilos, ¿no? Yo pienso que el hecho de que las personas privadas de libertad, los internos, se acerquen a las diferentes modalidades del tratamiento penitenciario es bueno, en cualquier caso, ya sea a través del deporte, que creo que hacen una función súper importante y hacen que estén, que el conjunto, ¿no?, del proyecto de rehabilitación esté más cerca de ellos, y el hecho de que se acerquen a través de una actividad de boxa o de cualquier actividad deportiva, ya vale. El Roger comentaba antes, claro, en el año 90, cuando se hable Cuatro Camins, no había posibilidad de hacer muchos tipos de actividades, entonces era más la idea de soltar la pelota allí y bueno, ¿no?, y la gente jugaba, y esto ya atraía pues a mucha gente que quería mantener pues eso, hábitos de vida saludable, que quería hacer la práctica deportiva como una cosa positiva, ¿no? En función de que se fueron introduciendo educadores y ya finalmente cuando se introducen los técnicos de deporte se va especializando la actividad deportiva y hoy podemos tener actividades tan especializadas como la boxa, ¿no?, que seguro que sacan mucha gente de los patios, que los acercan a los equipos de tratamiento y a los proyectos de rehabilitación y llegan a caminos como el tuyo, que los programas convencionales, sí, lo has dicho, Tres Devis, no te sirven, o sí que sirven, porque yo creo que todo suma, lo que has hecho a través de la boxa, pero seguramente también lo que has aprendido con las técnicas. No, pero hacía referencia a que, como el compañero había dicho que el tema Devis no se veía bien que hicieran boxeo, yo he puesto mi ejemplo. Sí, sí, sí. Y yo que por eso quería reforzártelo en la idea de decir, hay aprendizajes que las personas que están en los programas reglados, por sus características personales o por sus historias, ¿no?, sí, no les llega, y les puede llegar a través de la práctica de la disciplina deportiva o la práctica, pues eso, ¿no?, de la normatividad, de... Bueno, y yo creo que bien llegado, ¿no?, porque lo que intentamos hacer es cambiar a las personas para que sean sujetos reinsertados, ¿no? Pues eso, en ese sentido quería un poco apostar por esa idea, ¿no? El deporte sí, también para conseguir beneficios terapéuticos, ¿no?, en tu caso, y en tu caso la rehabilitación incluso, ¿no?, que es una cosa como más global, ¿no? Pero a nivel concreto, para apoyarlo un poco, ¿no?, la motivación de que la gente vaya al deporte para conseguir otras cosas, ¿no? Muy bien, gracias. Y ahora, si os parece, la última intervención de la mesa, sí, la haré, y luego ya damos a la paraula al públic. Jo una mica tornaria a l'exemple més concret que tinc, que és el de Quatre Camins i de l'esport de boxa. Jo em refereixo més a la boxa perquè és el que fem allà i desconec els altres esports de contacte. I aquest debat es va tenir, penseu, que quan veníem amb els sacs de boxa, tu imagineu-vos, tots sou aquí treballadors de centres o la majoria, no?, i entrar amb sacs de boxa, amb manoples, amb guants, en un centre penitenciari, entrant per la porta, es va crear tot un debat, venien molts funcionaris de vigilància, molta gent de tractament, ara amb boxeo, transparència, no?, ara que està de moda, mans netes, escolta'm, veniu, mireu què fan, no tenim res a amagar, cap problema. 2007, no? Estem a 2015, l'activitat de boxa està totalment integrada en el centre, ningú es qüestiona per què es fa, com es fa ni de quina manera es fa. Els funcionaris venen, parlen amb els interns, pugen, pregunten, n'hi ha que els agraden els ports de contacte, no hi ha cap tipus de problema, d'acord? Per tant, desconeixença ens fa ser temerosos. El 2007 ens vam fer la pregunta als monitors d'esports d'aquest centre i la direcció, torno a dir, sense el seu pas endavant no sigui possible, ens vam fer la pregunta per què no? No? La pregunta és esports de contacte sí o no? Per què no?
I al fer-nos aquesta pregunta per què no, vam tirar cap endavant. Estem al 2015, totalment normalitzat en el centre. No recordo cap incident remarcable de cap dels intents que ha estat donat d'alta a les activitats de boxa. No el recordo, han tingut partes, se'ls ha donat de baixa, com fem a l'activitat de futbol. Sí que som curosos, no és una activitat on podem tindre 200 persones donades d'alta, està clar, intentem ser curosos, intentem ser que si tenen qualsevol incident i utilitzen la violència en algun dels casos, doncs se'ls dona de baixa, però com pot passar l'activitat reglada de futbol o de bàsquet o d'handbol, d'acord? I me'n recordo, els primers dies funcionaris que venien, mira, està al vestidor d'ara on fem l'activitat, pugeu, mireu-vos-ho, quedem-hi, us porteu si voleu el xandall i feu alguna coseta, jo ho vaig fer, jo no sabia què era això, de Carlos, tal, hòstia, vaig dir, no és lo mío, no passa res, no? I el problema, però, que jo crec que es trenca barreres, es trenquen mites i es trenquen estigmatitzacions, i jo crec que a vegades són molt així, tots els del món de l'esport, jo mi deporte, no? El mi deporte es el bueno, es el mío, jo vaig fer una obertura mental que era bastant reàcia aquest tipus d'esport, però l'únic que em faltava era informació i coneixença dels elements tècnics que hi ha, dels elements tàctics també, de com afrontar el tu a tu, el contra o aquest, no? I al final, ara el trobo un esport respectable, com qualsevol altre, simplement que no em veig d'acord ni de practicar-lo ni d'ensenyar-lo perquè no tinc els coneixements tècnics. I només una altra coseta, vincles amb els equips de tractament, psicòlegs que ens han vingut, si us plau, podem venir amb tres intents que creiem que si un dia venen aquí i li foten, parlant malament, quatre cops de puny en el sac, els hi pot anar bé per treure aquesta adrenalina, ho canalitzem, ho treballem bé, vincles amb equips de tractament, vincles amb funcionaris de vigilància que han entès que és una activitat esportiva que es fa al centre, i ja us dic, i us ho pot dir els dos Jordis i la Lídia que estan aquí amb mi avui, que està totalment normalitzada i no hi posen cap pega, i fins i tot de vegades sense la nostra presència pugen amb els interns i autoritzen fer l'activitat, d'acord? I vincles amb l'exterior, d'acord? Tindre una Federació Catalana de Boxa que et recolza en aquest projecte, tant de bo la tinguéssim en tots els altres esports, que no la tenim, ni molt menys en altres esports de més rellevància, d'acord? Per tant, això, el nexe de que et vingui gent de l'exterior, el nexe de poder fer un curs d'entrenador de boxa com es va fer en el centre, el nexe de poder fer sortides normalitzades a l'exterior, a gimnasos de l'exterior. Tot això és bo, per què no? Per què ha de ser... perquè ha de ser dolent. Molt bé, gràcies. Em sembla que el públic tenia algun que demanava la paraula. Sí? Dos? Tres? Sí? Una consulta, més de caire... Sí que entenem que està integrat al centre l'activitat de boxa i qualsevol activitat, potser, entre cometes, que la logística ho permetés, perquè estem parlant de la boxa en concret, perquè és el que es fa a quatre camins, però com ha comentat el Lluís, doncs, podria ser qualsevol altre art marcial, sempre i quan que s'entengués que els estris que es poguessin utilitzar doncs, no comprometessin la seguretat en el centre. No? Ara bé, de la mateixa manera que sí que està integrada, el que nosaltres, potser és una més pregunta de gaire psicològic i relacionat ja amb el tractament, doncs nosaltres com a monitors d'esport sí que reconeixem que és un esport que és molt complet, que implica coordinació, força, velocitat, tot l'esforç, tota la preparació. No? Però volem saber, doncs nosaltres la tria que fem moltes vegades està basada en una intuïció, en el fet de que no tingui expedients disciplinaris, l'expulsió a través de qualsevol expedient motivat sobretot per una baralla al mòdul o qualsevol cosa, no? Però en quins dels programes o en quins dels programes més de tipus cognitiu que estiguin fent en funció del tipus de delicte seria bo o dolent o contraproduent o no els efectes que pogués tenir aquesta pràctica en un intern en concret en relació amb un tipus de delicte, no? Que això és el que nosaltres no... Doncs aquesta selecció no la fem, no? Aquesta, perquè no, doncs ens és igual que vingui del Devi, que del Vido, que del Toxicomanies, que, i potser hi hauria un col·lectiu on realment això seria molt més afavoridor que no pas amb un altre, sempre respectant les normes de no expedients disciplinaris, etc. No? Nosaltres ara fa uns anys que des del centre directiu cap al centre estem canviant una mica el paradigma de la intervenció, de tal manera que nosaltres ja no ens agrada parlar de tipologies delictives, tot i que hi són, no? Els interns d'EBI,
els interns de violència de gènere o les persones que cometen delictes contra la propietat perquè hi ha problemàtica de drogodependència. O sigui, ara el que parlem són dels factors de risc que s'han d'intervenir per millorar a les persones que han de sortir perquè no reincideixin. I treballem sobre això. Llavors, la pregunta que tu fas és sobre quins factors de risc pot incidir l'activitat física, no? Aquesta activitat física, sobre quins factors de risc pot intervenir aquesta activitat física perquè millori el subjecte. Llavors, digue'm de la boxa què és el que tu implementes com a objectiu i et diré sobre quins factors de risc has d'intervenir. O sigui, et porto al xaval, no? O sigui, et porto al subjecte. Llavors, si tu, per exemple, el que treballes és el respecte a la norma dins de la teva activitat, doncs qualsevol persona que dins del seu anàlisi de necessitats tingui com a necessitat treballar el respecte a la norma. Si la persona que, o sigui, si tu el que treballes és l'ajust a la disciplina, per exemple, doncs qualsevol persona que el seu factor de risc de tornar a delinquir sigui a l'ajust a la disciplina. Seria qualsevol cosa que tu com a objectiu de l'activitat estàs treballant. I els factors de risc més comuns i amb la boxa seria, sens dubte, l'autocontrol. Jo crec que pel que conec de la boxa, això els especialistes, no, tècnics sou vosaltres, no? Pel que conec de la boxa i de la majoria d'esports de contacte, no? I d'esports de lluita, el tema de l'autocontrol és una variable crítica, no? Per treballar, que es treballa dins de la pròpia activitat, no? El control, l'autocontrol, el control emocional, doncs qualsevol persona que tinguessi dèficits dins del seu programa individual de tractament, el control emocional te'l derivaria. Però no fa falta que estigui dins d'un programa concret, sinó que estigui dins d'allò que s'assenyala com el seu factor de risc. En molts casos, a les persones que tenen delictes de violència existeix aquest dèficit, no, del control emocional. Pues, sisplau, treballa amb aquest tio si realment ell està motivat a fer una activitat com aquesta. Jo el que he volgut insistir quan ha comentat el Carles, que en els programes de tractament, en els programes nuclears, aquests que fem, no, que vosaltres coneixeu, els tècnics d'esport i els que no ho sou, el DEBI, no, que és com un conjunt de tècniques que millora un conjunt de factors de risc. El programa d'habilitats socials, el programa de drogodependències. A nosaltres, com a equips de tractament, ens costa molt arribar, perquè els nostres programes no són atractius, ja ho sabeu. És més programa aula, no? I fem allò de les tècniques, no, cognitives, i ens costa recollir la gent. I llavors el que utilitzem com a motivació és el permís, ja ho sabeu, si és que no l'estic dient. Llavors, a vosaltres, quan us venen per la motivació intrínseca, us venen perquè ells volen fer aquella pràctica de l'esport. Llavors, a mi el que m'agradaria com a responsable de programes d'intervenció especialitzada, que poguéssim especialitzar aquelles coses que es fan dins de les activitats esportives. Llavors no tindrien que portar el senyor al programa, no, més ad hoc per allò, sinó que el tindries tu i treballaries el dèficit d'autocontrol i tu donaries el resultat de la seva millora. Ha vingut un tio amb problemàtica d'autocontrol i quan acaba o quan funciona l'activitat va molt millor. A mi m'agradaria que passessi això. No sé si té respost. Vale. Bastant clarament, eh? Sí. Bé, jo crec que aquest és un debat de que dona molt de joc i podríem entrar en moltes qüestions. Jo, com a qüestió prèvia, voldria apuntar una cosa. En primer lloc, la boxa és un esport olímpic reconegut pel Comitè Olímpic Internacional i en els estats, i en concret en el nostre, està potenciat i subvencionat pel govern estatal per mitjà de l'administració esportiva, com és el Consejo Superior de Deportes, i també l'administració catalana, com és el Consell Català de l'Esport, que depèn de la Generalitat de Catalunya. Aleshores, primera reflexió. Què passa? Que les administracions estan potenciant els ciutadans perquè es tornin delinqüents per anar a omplir les presons, que no tenim clientela en les presons? I jo crec que aquest no és el tema. I jo crec que les administracions el que fan és potenciar unes activitats on la gent es pugui desenvolupar per oci, per esport,
a nivell personal, etcètera, etcètera, mai pensant en fer-ne un mal ús. Aquest és un tema. Per tant, que abans de dir prohibim una cosa, jo crec que doncs, aquest tema l'hem de tindre en compte. Després, entrant ja en matèria amb el que és el propi esport o diguem-li activitat, perquè hi ha persones que no consideren la boxa com un esport, sinó que la consideren com una activitat, que també s'han de respectar aquestes persones. Doncs també tenen els seus punts de vista. Bé, doncs com deia, entrant en la matèria, jo entenc que l'esport, i dic que l'entenc perquè és com l'he vist, jo porto aproximadament 40 anys dintre el món de la boxa i he vist doncs, molts casos i podria parlar de tots ells, jo crec de que el primer que fa l'esport és disciplina. A més, la boxa no és un esport d'equip on la gent va passar-s'ho bé. No, no, aquí, escolti, quan vostè puja en un ring, està vostè sol. No es pot fiar ni de l'àrbit, perquè a vegades està l'àrbit, fa un mal gest i pot fer caure o qualsevol cosa. Per tant, ja fa pensar. Aleshores, una altra cosa que també hem de tindre molt en compte i d'alguna manera responent també a l'opinió del senyor Serna, és que les persones que fan aquest esport no pel fet d'entrenar són màquines ja de pagar i es mengen a tothom. No, no, escolti, si és que precisament el bo del cas és que d'aquest esport de figures n'hi ha molt poques, com passen a tots, que els que guanyen són molt pocs. Escolti, que és que tots els que practiquen aquest esport guanyen? No, ni molt menys. I n'hi ha que, a més, com deu passar en el centre, que els que comencen a fer aquest esport, que no l'han fet mai, escolti, se'n donen compte que no serveixen, que aquesta no és una altra. Ara, que no serveixen per fer aquest esport, en canvi aprenen coses que els hi ensenya aquest esport. Entén? I aquest és el tema, que jo crec que té unes coses positives i que són bones i amb el que ens hem de quedar. I per altra banda, també voldria dir que és la part oposada del senyor Serna que diu, escolti, és que aquestes persones que venen aquí perquè han fet una sèrie de delictes, el que no podem és ajudar-los a que puguin tornar a cometre aquests delictes. I jo li diria una cosa, senyor Serna, ojalà que totes les persones que fan delictes ho fessin amb les mans, però em refereixo a cops de puny. Ojalà que deixessin estar les pistoles, els garibets, etc, etc, ojalà ho fessin així. I també li vull dir que entenc que el que fa un delicte no entrena per fer aquest delicte. No entrena, almenys físicament. Una cosa és que una persona digui, escolti, aviam, quan un fa un delicte diu vaig a atracar en un banc, segur que va alguns dies a mirar la gent que entra, que surt, que tal, que qual, per tindre una idea de la situació. Però estic segur que no se'n va ni a córrer ni a posar-se bé físicament per fer aquella activitat. N'estic convençut de que no. Per tant, jo crec que hem de ser positius en aquest aspecte i hem de ser didàctics i hem de dir, escolti, la persona que fa això no és per fer-ne un mal ús. Que evidentment comporta que un està més bé físicament, però escolti, un doncs guanya amb salut i està més bé físicament, però no amb la intenció d'anar a pagar-se a ningú per ser més que l'altre o simplement en un moment donat doncs per fer una cosa molt feta. No, no és aquest el tema. O sigui, jo crec que barregem coses que no les hem de barrejar. Per tant, si una persona vol fer un esport i doncs assumeix la responsabilitat aquesta de fer un esport, jo crec que se'n té que fer un bon ús i en cap moment hem de pensar que aquella persona el que està fent és potenciar les seves maldats per portar doncs, actes il·lícits. No, jo entenc que no. Que per tant ho hem de separar-ho i veure els valors d'aquest esport que, com he dit, amb aquests 40 anys que porto, jo he vist gent molt difícil en el sentit que, escolti'm, abans de tornar-se un delinqüent no és un predelinqüent que ja li veus, moltes vegades això ho detectes amb les persones. Dius, aquest d'aquí 4 dies la farà. Doncs jo li puc assegurar que he vist moltes persones que en l'únic lloc on els han fet creure i els hi han doncs, inculcat disciplina és en gimnasos de boxa, doncs, on les aparences enganyen i el que tu veus que és més petit, més botorut, més mal de tot, resulta que és el que et fum la castanya i el que et posa dret. I en allà s'aprèn respecte. Aviam, que no solament el respecte
s'aprèn a base de bufetades, perquè jo el respecte més gran que hi havia inculcat a les persones és, ja no diré ni en paraules, sinó en mirades. Jo he vist persones que amb una mirada t'inculquen el que has de fer. N'hi ha algunes altres que no tenen tanta gràcia i han d'utilitzar la paraula com a mitjà i tal. I evidentment, doncs, una tercera fase, li dic jo que és la boxa com a esport, el que inculca aquesta disciplina, que és el que necessiten moltes persones d'aquestes que estan, doncs, ficades en la delinqüència, que desgraciadament, si fem un anàlisi, la majoria és perquè són de famílies desestructurades i els hi ha faltat, doncs, una educació, doncs, per fer-los anar més recte i no caure, doncs, amb aquests delictes que al fin i al cap el que fan és desfer-los la vida. Aquest és el tema. Gràcies. Si us sembla... anem justos de temps, molt justos, tenim una paraula, dos paraules, tres paraules i una ronda de respostes de la taula, o sigui que, sisplau, anem de pressa, perquè si no acabarem, eh? Jo volia fer una intervenció per donar-li potser una mica de gir, perquè igual que estem fent el debat sobre si esports de contacte a la presó, a lo millor podríem fer esports de contacte en general, sí o no. Si creiem que aquest debat està superat, perquè durant uns anys hi ha hagut el debat de si els esports de contacte eren idonis, no eren idonis, sobretot a nivell competitiu, per les seqüeles que et podia deixar i de més, no hi ha debat amb el tema amateur i educatiu i formatiu i de més, crec que no tindríem per què plantejar-nos per què les presons sí o no. Perquè en el fons nosaltres tenim un mandat que ens diu el reglament penitenciari que hem d'intentar que la vida de presons sigui el més semblant a la vida de l'exterior i en segon punt que hem de proposar activitats que busquin minimitzar els efectes nocius de lo que és estar tancat en presó. Si una persona quan entra a la presó el seu món girava al voltant de la boxa, al voltant del judo, al voltant de la petanca, al voltant del que sigui, crec que és feina nostra de tots, de tractament, de direcció, de règim, intentar buscar la manera d'aconseguir que aquestes activitats es puguin dur a terme. Que hi ha riscos, sempre n'hi ha. Jo, per exemple, i per ser breu, els caps de setmana que també fem boxa, jo no pateixo pels que estan fent boxa, els dono el material, hi ha un responsable, puja, fan la boxa, jo estic pendent dels de futbol sala i pels que pateixo és pels que ens demanen, em demanen les boles de petanca. Perquè això sí que bueno, té un risc, un tio que es creu o no sé què, té una bola de petanca. Els de la boxa, no. Però sobretot, era el punt de vista aquest de potser el que ens hem de plantejar és si el que realment hem de fer és intentar introduir la vida a l'exterior a dins, intentar fer activitats i proposar activitats que minimitzin el fet d'estar tancat en presó, privat de llibertat, busquem nosaltres la manera i els recursos i la nostra feina d'aconseguir l'entorn, els mitjans, perquè aquestes activitats es puguin dur a terme. Para darle cierta tranquilidad a Adolfo, ¿no? Porque parece un poco como que todos estamos un poco en contra de lo que tú has dicho, te voy a echar un capote, ¿vale? Yo también hace muchos años que trabajo en prisión y me gustaría que supieras que como parte del equipo de deportes, o sea, una cosa que para nosotros es muy importante es el tema de la seguridad, ¿vale? Que no es incompatible con introducir un deporte como el boxeo en la prisión. Entonces, controlamos muchas variables porque precisamente lo que queremos es que nos dejen hacer boxeo en la prisión. Entonces, variables tipo como que no tenga los guantes en la celda y esas cosas. Me refiero que estate tranquilo que está todo bastante controlado. Tenim dos paraules aquí a primera fila i amb això tancarem el cicle. Hola. A veure, jo només volia fer un parell de comentaris, intentaré anar ràpid. Després de tota la intervenció de la taula, el que jo constato és fins i tot que en tot això estaria d'acord, fins i tot l'Adolf que és el que té més reticències en quant a fer l'activitat, i és tot el seguit de valors i competències que són propis de practicar arts marcials, com el respecte, la tolerància, la superació personal, competències que poden aprendre els interns com a autocontrol, com a expressar l'agressivitat d'una manera constructiva. Una cosa que m'ha semblat molt interessant que ha dit el Lluís, que fa assegurar la gent. Estic absolutament d'acord, és a dir, una persona... ara posem per cas amb un problema d'agressivitat, que no sap què fer amb aquella agressivitat, que no sap com desenvolupar-se. Un art marcial li dona confiança, li dona seguretat. Evidentment depèn de qui l'ensenya aquest art marcial i de quina manera, com deia el Roger. No?
pero es evidente que dona confianza, dona seguridad, aumenta la autoestima. Es decir, tenemos una eina de un inestimable valor tractamental, per dir-ho així. ¿Por qué no la podemos aprovechar? O sea, ¿quién es el problema exactamente? Más allá del, dels prejudicis o de la por o de com ho farem per encaixar la seguretat, que evidentment és primordial amb aquesta activitat, però tenim una eina que jo, en serio, després de sentir tota la taula, no sé on està el problema exactament de per què no es pot fer. I després, en tot cas, això suscitaria més preguntes, no? En el sentit de que jo em posicionaria evidentment a favor del sí, la següent pregunta seria obert a tots els interns o no? Per exemple, seria una pregunta. Practicar, jo faig arts marcials de fa anys també, practicar kung fu, practicar boxa, practicar muay thai, fa més violenta una persona violenta? Fa violenta una persona que no ho és a dir, la disciplina? Actua sobre aquestes variables disposicionals de la personalitat? No sé, potser això ens ho hauria de contestar un expert en violència, no? Però vull dir que si la resposta és que no, quin és el problema? Jo és que no, m'agradaria que algú em digués quin és el problema de fer aquesta activitat, amb algun argument objectiu. Hola, és l'última ja? Sí, doncs primer de tot, jo, gràcies a tots els ponents perquè ens heu il·lustrat cadascú la seva visió de com veieu aquesta disciplina i la seva viabilitat o no en els centres penitenciaris. Jo crec que l'Adolfo, en el fons, el que volia dir en lloc d'un no amb matisos és un sí amb matisos. A vegades el tema del llenguatge ens condiciona. Però, dit això, també em quedo amb la intervenció del Jordi, que jo crec que ens ha vingut a proposar un repte i que pot ser un repte que podem fer-nos nostre de cara a la posterior, a la jornada l'any que ve, que sí que seria la màxima individualització de l'esport com a recurs per aconseguir un mitjà que seria la rehabilitació d'aquella persona privada de llibertat. No? És a dir, ella ens proposa no que busquem amb l'esport valors que fomenten l'autodisciplina, l'esforç, sinó que ens porta directament la persona que té aquest dèficit i nosaltres li proposem la pràctica corporal adient. I a partir d'aquí ja el tenim motivat per poder fer aquells programes que, vulguis que no, inconscientment, jo crec que això és molt interessant. I de fet, quan parlem de que tenim molta gent a les presons que fan esport i no podem individualitzar l'atenció, doncs una de les qüestions, diguem-ne, que podrem solventar seria veure-ho amb aquesta idea. No? I per últim, una reflexió final. A veure, hi ha una teoria molt interessant d'un sociòleg que es diu Norbert Elias, que aquest senyor va dir que el procés de pacificació de les societats ve quan apareix l'esport modern. L'esport modern neix a l'Anglaterra postindustrial i d'alguna manera, fixeu-vos el que us diré, deia que sublimava la violència a partir d'una reglamentació estricta. Això es pot fer i això no es pot fer. El futbol de l'edat mitjana consistia en transportar una bufeta inflada amb líquid o el que sigui d'un poble a l'altre i s'hi valia tot, mutilacions, matar la gent i ningú s'escandalitzava. Mica en mica nosaltres tots som molt conscients que si som més pacífics és perquè ens fa més por la violència i no la suportem. Però això fa 4 dies no era així i l'esport ha contribuït. Per tant, l'esport en per si ja és violència. Jo crec que genera molta més violència psíquica una partida d'escacs entre els dos contendents que en un partit de futbol o tennis, a nivell de pràctica corporal, perquè no hi ha moviment. El moviment de per se ja és alguna cosa que ens ajuda a canalitzar això. Per tant, si les regles estan clares, si lògicament tots els valors que s'han parlat aquí i que no entraré ara a enumerar formen part d'aquesta disciplina, lògicament, esports de contacte, sí, aquí, ara i sempre. Gràcies. Gràcies. De la taula només li donaré la paraula al senyor Serna perquè ha rebut al·lusions intenses, no? Perquè, no, però a més hi ha una altra raó, no ho sento, hi ha una altra raó important. I és que al final el debat està sent molt desequilibrat, és a dir, hi ha més arguments a favor que en contra. Si ho sumem, en tenim més arguments a favor en contra, sí? Ja m'avanço el que faré jo al final. Però no és un simple recompte. Cuidado, sí? Estem en un context molt concret, amb unes exigències molt concretes i la prudència de lo que ens presenta Serna crec que té un factor ponderador important, que no sé quin és, però que és més que 1, d'acord? Con lo qual ho haurem de tenir en compte. Hola. Sí.
Bueno, que ja ho he dit abans, ja ho he dit diverses vegades i et però tornaré a repetir que la boxa, jo el veig com un esport, a mi m'agrada la boxa, el veig com un esport maco, un esport que té molt de mèrit, un esport que jo amb altres companys meus que et deien que inclús agafant el que dèieu abans de que sí a la societat boxa sí, boxa no, que són antiboxa, però no boxa a la presó sinó antiboxa en general, jo he defensat la boxa, jo me'n recordo fa anys hem disfrutat tots veient les baralles del Tyson després del Holyfield, tot això jo em quedava a la nit veient-ho això amb els meus amics i ens quedàvem veient-ho, sí, que no penseu en cap moment que jo sóc antiboxa, el que estem, torno a dir el mateix, estem dient boxa en un entorn molt concret. Al final m'han dit que jo deia no amb matisos i ara resulta que sí amb matisos. Jo segueixo amb el meu, jo dic no, però un no amb matisos. Amb certs controls i amb certs filtres, bueno, estudiem-ho. No podem dir un no rotund a tot. Tot es pot estudiar i si al final la realitat et demostra el contrari, pues escolta, bienvenido sea, però d'entrada el meu plantejament és aquest. D'acord, que en principi ho veig molt perillós en el sentit que és que tornaré a repetir el que ja he dit, que hem de sopesar els pros i els contres, els perills que té aquesta activitat. Una activitat com la que deia el company abans, que has fet el comentari del pàdel, tu fas pàdel a una presó i no passarà res, dic, home, algun dia es poden discutir, però vull dir, són coses totalment diferents. El que és cert és que la boxa té unes connotacions, vulguem o no, que altres tipus d'activitats no les té. Evidentment, aquestes connotacions són per lo bo i per lo dolent. Per lo bo, perquè tota la sèrie de valors que t'implica practicar boxa d'una manera seriosa, practicar boxa com el company ja, per dedicar-se, per viure d'una manera, et donarà uns valors que molt probablement el pàdel no te'ls donarà. El pàdel és més un entreteniment, ens ho passem bé, juguem des del primer dia, podem jugar on que no en sapiguem, és una altra història el pàdel. La boxa és diferent, però precisament per això jo li veig que té uns riscos i aquests riscos s'han de sopesar. Si aquests riscos estan tots controlats, estudiem-ho, mirem-ho i aviam per on va el tema. Aquesta és una miqueta la meva postura. Un d'entrada no, però un no condicionat a com va el tema. Molt bé, gràcies. Va, l'última paraula al nostre protagonista boxejador. Bueno, yo quería agradecerle a la dirección de Cuatro Caminos, que gracias a ellos pues yo pude seguir practicando el boxeo de que empecé con 14 años. Me quedé por el camino, iba para Promesa, pero bueno, he podido seguir lo que yo sé, se lo he podido transmitir a chicos con problemas dentro de prisión. Quiero puntualizar que a Cuatro Caminos han venido Isaac Real, alias Chaca, campeón de Europa profesional, Julián Giner, campeón de la Unión Europea, Ángel Hugo Ramírez, campeón del mundo hispano. Han venido a prisión, o sea, estamos hablando de boxeadores profesionales que se ganan su dinero y han estado en prisión en Cuatro Caminos. Eso es un precedente, aparte de que en Cataluña solo en Cuatro Caminos hay boxeo. Los demás centros pues no acaban de decidirse así. Espero que, bueno, que esto haya podido aclarar algunas dudas. Y bueno, yo ahora mismo tengo un trabajo en la Federación Catalana, tengo un hijo de 1 año y 5 meses, está mi mujer ahí, que gracias a ella pues he podido bueno, pues hacer mi vida fuera de prisión, porque eso es lo que yo quería. Y bueno, estoy muy contento. Poco a poco espero, no sé, quién sabe, ser delegado de la Federación Catalana, ser coordinador, poco a poco, porque tengo que aprender muchas cosas. Y bueno, les doy las gracias por poder estar aquí. Bé, gràcies a vosaltres, al públic per la seva participació. Jo faré 4 comentaris. Tinc bastants notes, ja se les passaré als organitzadors de la sessió perquè crec que hi ha molta informació que pot ser molt valuosa, però jo crec que no l'hem de desgranar ara. Jo diria que avui hem tingut una sessió, jo també estic sorprès, més desequilibrada del que tots podíem pensar en un principi. Hem sentit històries d'èxit amb els esports de lluita a la presó, el qual és un bon precedent. Crec que és una cosa que no sé si heu valorat, però hi ha un antecedent, un precedent que això pot funcionar bé, déu-n'hi-do. I crec que hi ha un consens bastant interessant en el fet que si es fa de forma ben organitzada i utilitzant la regla esportiva, això tècnicament pot funcionar. Pot funcionar exactament igual de bé que funciona en qualsevol altre esport.
amb bastant més risc, diria jo, perquè hi ha molt més contacte. O sigui, tots sabem que el futbol a les presons és com una olla a pressió. No? I després hi ha una altra cosa interessant. Crec que us esteu plantejant el fet dels esports de lluita a les presons perquè, si m'ho permeteu, és un entorn en el qual és necessària molta creativitat i vosaltres esteu fent gala de molta creativitat. Quan jo era monitor ho vaig fer amb el bàdminton, sí? Perquè tenia l'oportunitat, també el tenia la federació i tal, i també tenia les mateixes resistències que amb els esports de combat. Sí? Quan vam veure aparèixer ja amb les raquetes al pati, al cap de servei del dia, vamos, es va tornar boig. Diu, hòstia, pinxos. Sí? Clar, no? Efectivament. I després això funciona molt bé. I no ens enganyem, en el món de les presons, la pròpia subcultura ja ve de l'ús de l'arterofília, del fisicoculturisme, tal, que ha funcionat molt bé. Entenc que ara és un bon moment pels esports de combat i per la boxa. Els gimnasos estan plens de coses simil boxa, no? Que en aquest moment triomfan, no? O sigui que crec que és un bon moment també socialment i culturalment. Crec que és... Ara bé, acabo amb això. Tots també som conscients de que tenim un entorn difícil, que té una pressió social important, que no hem de desestimar en cap moment. El dia que tinguem un problema sortirà a totes les pàgines, això ja ho sabem, hem de convivir amb això, però crec que tots teniu experiència en com adaptar la pràctica esportiva al mitjà de la presó i estic segur que es pot adaptar i que pot haver una boxa més seriosa, molt física, molt tècnica i podria haver algo que sigui més recreatiu i que també contribuirà a que altres que per exemple no estarien tan interessats en una boxa tan física i tan intensa i, no? I amb tots els valors però que poguessin utilitzar-ho com a part d'un programa de tractament. Jo crec que és la cosa potencialment és interessant. No? Jo, francament, he d'admetre que la cosa és engrescadora. Sí? Últim, des del meu rol d'investigador actual, no? Jo vaig fer la meva tesi doctoral amb els programes de les persones i jo aprofitaria per a recollir el repte que us ha plantejat el psicòleg de fer un assaig controlat, sí? Fer una mica recerca amb l'aplicació, si teniu en marxa nous intents o en altres centres, de què passa quan comencem de zero en persones que no venen de la cultura de la boxa o de la modalitat que sigui i com això contribueix o no contribueix a alguns objectius terapèutics. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Seria una cosa... A part d'interessant, innovadora realment, i útil, no estaria mal. Molt bé, bueno, doncs jo crec que hem fet una mica de feina avui, no? Gràcies a vosaltres. Vinga.